Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. No ens trobem davant d'un nou expedient X, però segurament haureu vist voltant per Sant Pere de Vilamajor una furgoneta del Centro Superior d'Investigaciones Científicas prenent mostres dels aqüífers ferruginosos i visitant les antigues mines de ferro i plom del nostre municipi. Segons aquests estudiosos, els metalls pesants del subsol podrien estar provocant un estrany camp electromagnètic que estaria disminuint, misteriosament, la força de la gravetat en aquesta zona del Baix Montseny. Si fa una setmana la força de la gravetat mesurava 9,8 newtons, avui només en mesura 8,7 i continua baixant. Tot va començar el dimarts de la setmana passada, quan la gent va començar a notar que pesava menys quilos i es preguntava per què pesava menys si no havia fet règim. Es pot saber per què peso menys si no he fet règim? Un altre símptoma estrany és que la gent es cansa menys quan s'endinsa per la muntanya. Sí, és veritat, em canso menys quan m'endinso per la muntanya. Fins i tot, en alguns casos, petits objectes han començat a levitar. Per què aquest canvi de les lleis de la gravetat a Sant Pere de Vilamajor? No busqueu la solució en aigües ferruginoses. Higini Televisió en té la resposta. No és estrany que si el centre neuràlgic de Sant Pere, el seu centre de gravetat, tanqui per vacances, tot continuï igual. I és que, atenció! El bar Can Noguera està tancat per vacances. Fins al dia 8 de setembre. Que no condeixi el pànic perquè les autoritats municipals ja han informat que repartiran dosis de cafeïna si és necessari. Vegem com s'ho ha pres la gent de Sant Pere de Vilamajor, com per exemple el gegantó Quico, que com cada matí baixa a Can Noguera a prendre el seu croissant i cafè amb llet. Què fas, Quico? Jo com cada matí baixo a Can Noguera a prendre el meu croissant i el cafè amb llet. Sí, Quico. Però saps que Can Noguera no obrirà perquè ha tancat per vacances? No! Bueno, aniré al forn a buscar el croissant. No t'ho creguis, Quico. Perquè el forn també ha tancat per vacances! De moment això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.